dream is to fly over the rainbow so high. My dream is to fly over the rainbow so high. My dream is to fly over the rainbow so high. El número que ell cregui. Si jo veig aquell senyor i jo penso, aquest senyor, jo crec que està molt content. Llavors miro la balena de l'alegria i la balena de l'alegria és el número 1. Doncs jo li posaria al darrere el número 1. El número 1, número 2... Val, cadascú el que cregui. Aquesta! Després jo ho comprovaré. M'he aixecat el braç, però... Què vols dir d'aquest senyor? Aquí, s'estan ja? Ja ho sé! Ja ho sé! No passa res. No toquem. Però vols dir alguna cosa? Que has aixecat el braç, no? Alexander, eres Alexander? Nois i noies. Com et dius tu? El que tens aixecat. Rubén, què vols dir, Rubén? Ah, que porta ulleres, sí. Sergi. Que és la foto que està aquí penjada. Clar, aquestes fotos, molt bé, Sergi. Són les 8 emocions. Aixeca el braç. Les teníem penjades aquí. Molt bé que vam sortir un dia, se'n recordeu? A donar un tomb per aquí pel coll i estaven penjades les fotos. A veure, què vol dir? L'Andrea. Aquí tenim perquè la gent no és tota del mateix lloc. Veritat que nosaltres vam escollir un país? Sí! Sí, Itàlia ens va sortir a nosaltres.